Ja han començat les obres de vianalització del carrer Francesc Macià de Mollet, uns treballs que se centraran en la substitució de paviments, la renovació de la xarxa d'aigua, clavegueram i enllumenat, i la instal·lació de nou mobiliari urbà, entre d'altres actuacions. El projecte de millora urbana del carrer Francesc Macià té com a objectiu millorar l'accessibilitat dels veïns i incrementar l'espai públic de qualitat amb la instal·lació de més zones d'ombra amb vegetació. Per fer-ho, es duran a terme un seguit de treballs com la substitució de paviments i la xarxa de sanejament, la instal·lació d'una nova xarxa d'enllumenat i de mobiliari urbà i la substitució de jardineres per escocells i jardineres fixes. El projecte es farà en dues fases. La primera ja ha començat des d'aquí, en el tram que travessa amb l'avinguda de Calderó, on ja s'hi pot veure maquinària treballant en l'aixecament del paviment. Un cop finalitzi aquesta primera fase, els treballs continuaran en el tram que està a tocar amb l'avinguda Llibertat. En total, les obres tindran una durada aproximada de 5 mesos. Durant aquest període hi haurà afectacions d'accés als guals. Aquesta actuació, que tindrà un cost de més de 300.000 euros, forma part del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència i és finançat pels fons europeus Next Generation.